Dorms, i ni adormit, el crim no para. Et miro amb ser distreta i ni adormit, el crim no para. Encara menys si et busco demanant-te que no paris i no para i no s'atura, ni de nit, la roda oscada. Dorms, rondina un motoret endins de mi, endins de tu i la roda oscada de la nit. El crim no para, el crim treballa. Mira'm, dic, t'estimo molt sincera i ni estimant-te no s'atura, ni de nit, la roda oscada. Dorm.